Què vols dir? Jo penso que la independència serà bona, evidentment per a la República Catalana, però per al País Valencià a mitjà i llarg termini tindrà uns punts favorables positius en respecte especialment a tot el contingut cultural i la revalorització i el gran prestigi que adquirirà la nostra llengua, no? Vull dir, avui en dia no podem accedir a coses en la nostra llengua i el fet que un estat important a Europa tinga aquesta llengua com a la principal farà que molts dels productes i serveis que avui en dia rebem de les multinacionals, per exemple, podrem accedir a ells en la nostra llengua, encara que no formem part d'aquest estat de moment. I bé, simplement la cosa serà bona si la gent tria que aquesta és la cosa que vol, bàsicament, perquè és una cosa democràtica, independentment de que siga millor o pitjor.